dels projectes que, que vam creure que podria ajudar a que es tornés a l'agricultura precisament aquí al, al, Garraf, en aquest parc, va ser tot un aquest projecte de la Col Brutonera, dels Espigalls. Eh, des de fa uns tres anys estem treballant en buscar una, una espècie que sigui rentable, que sigui potenta, que pugui sortir al mercat i que això faci que el fet de fer de pagès eh, sigui econòmicament viable i avui estem presentant el final d'aquesta primera fase però que segurament tindrà una, una segona fase eh, amb el qual es pot veure que ha avançat molt, que estem quasi bé al final i estem trobant ja aquest espigall que pot ser molt competitiu al mercat i avui, eh, al final estem amb, amb tot això, amb intentar que que la gent pugui arrelar-se al territori i, i les coses tirin endavant. Bé, per Olivella és una un projecte molt especial perquè a més a més estem ara en ple en plena feina de fer un catàleg de masies, per recuperar, eh, tot del tor del del massís, no només des d'un punt de vista turístic, sinó de recuperar l'agricultura, ramaderia, fer més sostenible la zona i com diu la diputació, eh, és un projecte que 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 o que activarà i si més no donarà, eh, donarà a conèixer també aquest parc natural no? que està com, no, no té aquest tipus de recursos en aquests moments.